La sisena mostra d'entitats i associacions de Cardedeu ha continuat aquesta tarda de dissabte amb l'assaig de la Coral Cardedeuenca i amb altres actuacions com per exemple són la dels escoltes. L'assaig de la Coral Cardedeuenca va plegar un seguit de gent curiosa interessada en aquesta agrupació. Aquest assaig va consistir en reproduir el que acostumen a fer els coralistes en un dels dies en els que es troben per cantar cançons com les que van sonar a l'acte. Abans, però, cal sempre fer els habituals exercicis per preparar la veu i el cos. Una vegada entonats, la coral va iniciar l'assaig amb una cançó de la cultura basca que van aprendre quan van realitzar un intercanvi amb aquest territori. Després van continuar amb un repertori més proper a casa nostra, encara que no es van allargar gaire estona, ja que l'acte havia començat amb mitja hora de retard i calia donar pas als petits. Els nois i noies que van participar en aquesta part van preparar-se per cantar com ho havien fet abans els grans, però d'una manera més lúdica i divertida. Una mica aclaparats al principi per la gran quantitat de gent i càmeres que els van a veure, van acabar passant-s'ho d'allò més bé. L'estand de l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi es va omplir de presència femenina per rebre una entitat que acaba de néixer però dedicada a una afició de molts anys enrere. Parlem de les puntaires de Cardedeu. Enguany constituïdes com a associació, les amants de la punta de coixí van aportar la mostra al seu espai de boixets, patrons, coixins i fils. Tot i que el plantejament és sempre un taller, la punta de coixí s'acaba convertint en una exhibició. Iniciar-se no és senzill, però l'experiència dona els seus fruits. Home, una labor fàcil tampoc és, eh? Una labor fàcil no és. Però, vull dir, tot és agafar-hi el tranquillo i, mira, qüestió d'anar fent. Gran destressa a les mans amb moviments molt ràpids, resultats que salten a la vista i una bona estona de conversa entre companyes. Aquests són els atractius d'aquesta tradició que es mantindrà viva a Cardedeu gràcies a l'Associació de Puntaires. I just a l'estand del costat, mentre unes feien punta de coixí, les altres demostraven habilitats amb el patchwork. A més d'exposar alguns dels seus treballs, l'Associació de Veïns del Centre va proposar un petit taller per fer el primer treball de patchwork per molts. Seguint les instruccions i un munt de consells de les més avantatjades en aquest art, tothom aconseguia sortir amb un bon resultat. Cus per aquí en punt enrere, ajunta aquesta peça de tela, omple la figura i et queda aquesta fantàstica gallina. I tornem dalt de la serreta, aquest cop per veure els jocs organitzats pels escoltes de Cardedeu, uns jocs oberts a tothom. En aquests 6 jocs es posava a prova la punteria i agilitat dels nens. Un dels jocs consistia en encertar una pilota en forats de diferents puntuacions. Després, el joc de les anelles, on calia tenir una certa punteria per poder-les encertar correctament al pal. També unes bitlles catalanes amb ampolles d'aigua i una activitat per provar l'agilitat, la qual calia caminar per uns pneumàtics i després estirar-se i arrossegar-se per sota d'uns bancs sense aixecar-se. Dissabte a la tarda es va fer una audició de sardanes, acompanyats de la música. Els primers sardanistes van poder ballar les sardanes, típica dansa de Catalunya. Es va poder veure dos grups. Agafats de la mà, començaven a ballar. Com cada any, les sardanes fan un acte on tots els públics poden participar-hi. El Club BTT Viciats Cardedeu va organitzar, amb motiu de la mostra d'entitats d'enguany, una exhibició de trial per tal de donar a conèixer aquest esport al poble. Aquesta escola de trial va ser fundada amb posterioritat a la creació del Club BTT i des de llavors no ha parat de reunir adeptes. Com l'any passat, aquesta exhibició ha consistit en la col·locació d'uns objectes que els participants havien de pujar i baixar amb les seves bicicletes, saltant en alguns casos des d'alçades força considerables. Amb l'ajuda d'un professor, els alumnes eren guiats entre les caixes que servien de plataformes. Alguns, però, preferien mirar-s'ho des de l'altra banda de la valla. Pels que practiquen activament aquest esport o pels que volen apuntar-s'hi, el Club BTT Viciats Cardedeu organitza cada setmana entrenaments on aprendre cada dia noves tècniques del món del trial. L'Associació Artescena i el Casal Joves van arribar carregats amb diversos materials de circ, des de plats xinos fins a masses per fer malabars. La gent es va anar acostant per vèncer la seva curiositat, però els més petits van ser els més atrevits al moment de descobrir els trucs i la màgia del circ. Al principi va costar molt d'agafar la tècnica, però una vegada superada, de tan divertit que era, els pares també s'hi van apuntar. Mentre que uns estaven concentrats fent un joc d'equilibri i paciència, uns quants berenaven un tastet típic de Cardedeu,
a càrrec de l'Associació de Veïns del Poble, on hi havien borregos, xocolata i uns quants caramels per acabar d'omplir l'estómac.